El realitzador Manel Maiol ens ofereix el retrat intimista d'un geni amb èxits i fracassos personals i musicals. El poeta, músic, pare i sobretot hippie, Pau Riba. A mi el Pau Riba, des de molt petit, que m'agrada molt, i va sortir l'oportunitat de fer una pel·li d'ell. Jo portava fent molts documentals molt allunyat del meu país i de les meves cançons i de la meva cultura, etc. I va sortir aquesta oportunitat i em vaig tirar a la moto. Tot de color, parfait amour. És una mica d'intentar treure el personatge i que el públic veure la persona, qui és el senyor Pau Riba. Una mica... Ell sempre és el personatge, però almenys és el personatge amb sabatilles. És com si veiéssim el James Bond amb sabatilles, no? Que és una cosa que no... Sempre el veiem tirant tiros, doncs aquí és una mica el mateix. No? Tan aviat podré per fi passar d'enganys com camuflar-me en el mal pas empastifant-me d'enganyifes.